demano perdó per aprofitar la... que la Maite estigui aquí per demanar-te un consell pràctic d'una especulació que se'ns va presentar. Una colla del meu poble feia una revista i quan es van acabar les subvencions vam dir què fem. La fem en DVD o la continuem fent en paper o no la fem. Vam arribar a la conclusió de que, i ho vam escriure en un editorial, i vull que digui si estem en la cert, que si no la fèiem en paper, pràcticament no valia la pena fer-la. L'altre dia, parlant amb companys informàtics i tal, un em va dir una seqüència que m'ha semblat molt important. Diu, si realment vols conservar les teves fotografies, has d'anar als mètodes antics. Com més endarrere, més seguretat hi ha. Els llibres s'aguanten molt, els jeroglífics egipcis els tenim des de fa no sé quan, i les tauletes mesopotàmiques estan asseguradíssimes. De manera que, clar, el mateix dubte se'm presenta aquí a la tertúlia. Què fem? Guardem la gravació, que és molt més fidel, o continuo fent cròniques? Molt bona aquesta. Continuo fent cròniques. Evidentment, ens trobem en el lloc adient, en el moment adient. Sí, senyor. Doncs el que he dit abans, hem de ser polièdrics, hem de combinar les dues tecnologies, ni més ni menys. El meu consell per la revista, publicar-la electrònicament en Bubok, on hi hagi suport paper i suport PDF. Pel que pugui pagar un llibre perfecte i pel que no tingui tants mitjans i s'ho vulgui baixar en PDF. Es tracta no d'anar en detriment d'una tecnologia envers l'altra, es tracta de combinar-les, de fer-les servir correctament, les unes i les altres. Amb el llibre que publiquem aquí, amb un editorial, fins que arribi a l'altra punta del món, si és que arriba, serà molt més difícil. Per tant, allò que sí que ens perpetua aquell coneixement amb aquell format, ens el perpetua en un local, en un àmbit molt local. Si ho pengem a la xarxa, a més, i li donem accés a poder descarregar-se, tot aquell que tingui accés, perquè no ens equivoquem, parlem des del primer món, eh? Som un terç de la població els que tenim accés a tota aquesta gran revolució que ara mateix ens porta mig de crani. La resta, amb dues pedres, segueix fent foc, eh? Vull dir, i si se'ns apaga l'electricitat i no tenim llum, els que sobreviuran seran ells, perquè estan avançats a la pràctica. Per tant, o nosaltres comencem a aplicar, no cal que ara comencem a fer tauletes de fang o tornem a fer servir el plom com els fenicis, però sí que hem de pensar què ens ofereix, quins recursos són més pràctics i més productius i profitosos i ens fan anar més enllà. Penseu que si fem el que hem dit, de penjar-ho a la xarxa per poder tenir-lo en tots els formats possibles, el que farem serà que el dia que s'apagui l'electricitat, potser a la Xina hi ha un exemplar d'aquesta revista. I torna a començar un altre cop. Per tant, el meu consell és que feu molt bé de fer un paper, però feu una passadeta per Bubok. www. Jo crec que, d'acord amb el que has dit, penso particularment que l'ambivalència continuarà. Jo m'has fet recordar una pel·lícula d'allà fa un temps del Kurosawa, que no sé si recordeu, que és d'Erso Uchala, sabeu de què parlo, no? El que no sabeu, un militar geògraf de l'exèrcit rus va fent planells, em sembla, per Mongòlia, i l'acompanya un natiu, no? Un natiu del desert. Ve una tormenta extraordinària de sorra, el nadiu la veu venir i corrents munta una barraca de palla, oi? I allò salva la situació. Bé, això ja explica prou, no? Però el que dius, el món que anem, que serà, continuarà sent ambivalent, sí que el que crec és que aquesta revolució tindrà uns canvis a l'estat-nació tremendos. Perquè el PIB avui en dia és una convenció que no s'aguanta per enlloc. Aquell llibre del Kenichi Ohmae, de fa uns anys, no sé si ho coneixes,
que parla de les quatre I's: indústria, inversió, individu i informació. Clar, les coses van d'aquí cap allà. Avui en dia un cotxe, on hi adjudiques el PIB de la seva fabricació? On hi adjudiques? Si el fan amb un altre, la mà d'obra és d'un país, les peces d'un altre, el venen amb un altre i el disseny està amb un altre. Això, clar, això ho aguantaran fins que puguin, però això té un final lògic. I això conformarà uns canvis molt fonamentals. No sé si ho veurem, però crec que això estructurarà la civilització d'una altra manera. Crec. A veure, aquesta última revolució és la més, potser la més... La més... És que no hi ha adjectiu per descriure-la. Sí, primer perquè estem enmig de la voràgine i no, per descriure-la és molt difícil. I després perquè es dona per primer cop a la història un fet que no s'ha produït mai abans, i és el fet de la immediatesa, de la globalitat, de tot aquí, ara i al mateix moment en què passa. Això no havia passat mai. La història ha deixat, la nostra vida ha deixat de ser lineal. Les coses ja no passen una darrere de l'altra, cosa que els governs, com hem pogut veure, i certes institucions, no tenen gens clar. D'alguna manera, tots aquests nacionalismes identitaris, que semblava que estaven ja basats a un romanticisme, no? A una vocació quimèrica, cada vegada prenen més força. Quan més globalitzat està el món, més individualistes i més identitaris nacionalistes ens tornem tots. És curiós, en comptes d'aquella famosa Gaia, de tots per tots, tots pel planeta, cada vegada és allò de el meu planeta comença i acaba amb el meu espai vital. Per tant, són recursos, són tarannàs. Evidentment, serem ambivalents, jo crec que des del principi al final. Per això no hem d'oblidar ni l'homo tecnològicus de la foguera ni aquest homo tecnològicus de cibermirada. Els dos han d'estar ben combinats. Perdoneu-me que parli d'una cosa recent i bastant personal. Aquest matí hem tingut una entrevista amb el secretari general, ara que estem de rebaixes, ho dic perquè ara està de moda, secretari general de la Confederació Catalana de Comerç. I l'home ens preguntava, escolteu, i què he de fer jo? Que els comerciants se m'estan desapareixent, i un altre company que l'hem portat fins aquí a baix abans és un home molt ficat amb els temes d'informàtica. Ell deia, no, és que el comerç ha d'anar molt sobre la informàtica, perquè clar, és la cosa del dia, cada vegada hi ha més percentatge de vendes que es fan a través dels sistemes informàtics. Sempre l'altre deia, bueno, bé, jo li deia, bueno, jo queda el que dèiem quan explicàvem màrqueting a les escoles de negocis, que és el comerç, que és espectacle, fantasia i il·lusió. A mi em sembla que continuarem sent humans i no ciber, el que sigui, mentre mantinguem aquesta fantasia, aquesta capacitat d'assombrar-se, que no sé com es diu català en aquest moment, fantasia i il·lusió. I mentre això ens ho proporcioni, em sembla que serà vàlid. I el dia que no ens ho proporcioni, doncs que s'ho quedin. Bé, jo aquí afegiré un exemple que hem viscut tots els que estem en aquesta taula. Fa 2 anys, durant 7 o 8 mesos, tot el que va ser el món virtual va ser un flux constant d'interpel·lació a el que era la identitat catalana. Es va anar fent una crida, ordinador a ordinador, xat a xat, perquè el dia 11 de setembre del 2012 tothom estigués al carrer. La màgia va ser trobar-se realment amb el món real, tota aquella munió de gent que en el món virtual havia fet pinya i que molts descreguts creiem que no ens trobaríem. La rada va ser fabulosa, vaig aconseguir quedar esturada, boca badada, sense paradura. Hi havia 2 milions de persones al carrer cridant. Aquí és on anem amb el de l'ambivalència i la combinació. Evidentment, l'ésser humà, com hem comentat ja els sàpiens,
si no té allò que és nou, si no té allò que li és un repte, no haguéssim baixat mai de la primera palmera per anar a molestar el de la cova del costat que estava 10.000 quilòmetres més enllà, fins que no ens puguem respondre. Per a què va anar el primer homínid a molestar l'altre? No aconseguirem mai acabar amb aquesta espècie. Vull dir, perquè no té sentit. És el que hem dit abans de l'absurditat. Dintre de l'absurd, som més coherents del que semblem. Una pregunta. Aquesta qüestió del dèficit d'atenció que s'està donant tant entre els infants, pot tenir alguna cosa a veure amb tota la utilització d'aquestes tecnologies i, a més, pot anar produint algun tipus de canvi en el funcionament intel·lectual? Sí, no tan sols amb el cervell, sinó amb el seu procés intel·lectual. Sí, efectivament. De totes maneres, l'origen d'aquesta manca d'atenció no està en les noves tecnologies, sinó en la manca de comunicació que hi ha dintre de la pròpia família. Tenim creada una societat amb la que se'ns fa molt difícil poder aquells primers 6 anys tan importants en el que és l'aprenentatge del llenguatge, per comunicar-nos, per poder fer de desenvolupar les tasques intel·lectuals correctament. Hem sentit tots a parlar dels nens clauers. Quantes generacions de fills nostres no les estan educant els avis que tenien que estar gaudint-les i les estan criant. Hem de pensar i hem de replantejar moltes coses, no només els mots, els significats, el qui som, què és l'individu, no. Ens hem de replantejar com vivim i com volem viure de debò. Penseu una cosa, es va parlar de que hi havia una generació nini, que ni volien treballar, ni volien estudiar, ni volien... Aquests s'estan tenint que posar les piles, perquè els pares s'han quedat sense feina, els avis gairebé sense pensió i arriba un moment que dius no pot ser Nicurro Jiménez, perquè els calés, els valors, els tresors estan tots, són tots virtuals, la borsa, ja no va ningú amb les bosses, amb les monedes d'or per poder saltar-lo enmig de la muntanya. Per tant, s'estan refent, reescrivint molts dels conceptes. De la mateixa manera que pot crear aquest sonambulisme tecnològic que dèiem abans, també és una gran eina per donar, sociabilitzar el coneixement. Amb una petita pantalla pots donar coneixement a molta gent. Fins i tot de manera acurada i personalitzada, però hem de treballar. Hem de treballar moltíssim. Tornem. Hem de fer pedagogia, però hem de fer pedagogia no amb els altres, amb nosaltres mateixos. Em deixar de dir, oh, és que això no està bé. Gerundi, senyors. Hi ha que practicar amb l'exemple. D'alguna manera és el que ens portarà a donar el següent pas endavant i a fixar a la memòria o a qualsevol dels suports que tinguem, bé sigui en cròniques o perquè pensem una pel·lícula web, és l'única manera de poder traspassar aquest coneixement que dèiem, aquest flux de comunicació, traspassar-lo d'un punt a un altre. Tu que has tingut aquesta possibilitat d'estudiar la UOC, quins canvis s'haurien de produir en l'ensenyament d'acord amb les noves tecnologies? Home, això necessita ja una cartera de ministre d'Educació i Cultura. No. Com a mínim. Ostres, no. Poca cosa. Quina feinada. A veure... Ràpidament, el primer que tindríem que fer és perdre la por a que la gent conegui. Això és el primer de tot. O sigui, el coneixement ens pot... Aviam, les tecnologies, aquest ordinador mateix, és tan intel·ligent com l'ASA que té davant. Igual. Per tant, si li perdem la por i perdem aquella... allò del xaman, jo sé com funciona. Vostès se'n recorden quan va aparèixer el fax? El fax va aconseguir reunir a les ments més brillants del planeta al voltant veient com sortia un paperet gravat. Ho dic perquè ho vaig viure en aquell moment al registre de propietat i els més grans notaris que sabien se'l miraven com si fos màgia podàgia. Senyors, aquesta és la primera didàctica que hem de fer, perdre-li la por. Després, perdre el complex.
Som acomplexats. Sembla que si no fem les coses amb el cànon, de la manera tradicional, sota les quatre parets d'una universitat tradicional, la nostra carrera no serveixi per res. Bé, a mi em va costar pensar que la meva carrera de la UOC no era de la senyorita Pepis. Quan em van dir que era més valorada la meva carrera perquè havia fet el temari sencer, perquè evidentment, com em deien, del tema 1 al 36 jo me'l seguia de preparar. Mentre que a la universitat presencial es treballava tot allò que es feia amb horari, perquè la gent no s'estava per preparar-se els temes. Però feina tenia assistint a classes i prenent apunts. Fins i tot s'havia perdut el noble art de prendre apunts. Per tant, què hem de fer? Perdre la por. Desacomplexar-nos. I compartir l'experiència que hem viscut. Això que estic fent jo ara mateix, ni més ni menys. Perdre la por a comunicar-se, bé sigui virtualment, bé sigui així, amb tertúlies de pell a pell. Què passa? Què fem? Què tenim? De què disposem? I tenir el valor de compartir-ho, senzillament. No serem ni més ni menys. Però potser aquella immortalitat prevaleixerem en el pensament. Pensem que la immortalitat no és ni més ni menys que allò del record a la memòria dels altres. Som immortals amb la vida que nosaltres deixem, alguna cosa.